Amb un minut de silenci seguit d'aquest fort aplaudiment, d'aquesta manera el cos de la policia local de Palma retut avui migdia homenatge a Biel Llull, l'agent i company que dimecres passat va morir atropellat a Sineu per una turista francesa. La conductora quadruplicava la taxa d'alcoholèmia permesa. La jutgessa l'ha enviada a la presó provisional sense fiança. És el moment en què la detinguda s'assabentà que aniria a la presó, es trobava fora de si. Els agents de la Guàrdia Civil l'hagueren de dur la força fins al cotxe per traslladar-la al centre penitenciari. La dona va assegurar davant la jutgessa que no va veure el ciclista per un canvi de rasant i el va embestir. Ya ha reconocido los hechos y bueno, hay una persona fallecida y con un hijo que resultó ileso y otro que viene en camino, parece ser. La jutgessa la va enviar a presó preventiva sense fiança pel risc que tornés al seu país de procedència, França. Era aquí de vacances i havia de tornar a Marsella per incorporar-se al seu lloc de feina a final de mes. Se li imputen els delictes d'homicidi imprudent i conducció sota els efectes de begudes alcohòliques. De fet, el dia de l'accident va mostrar signes evidents d'embriaguesa, quadruplicava la taxa d'alcohol permesa. Davant la jutgessa va admetre que havia begut una botella de vi i un xopet d'herbes durant el menjar. La víctima mortal, Biel Llull, tenia 44 anys i circulava en bicicleta amb el seu fill de 10 anys, que va resultar il·lès. Era agent de la policia local de Palma des de feia 24 anys i ara treballava a la unitat d'accidents. Avui, els seus companys l'han recordat amb un minut de silenci. Diuen d'ell que era molt conegut al cos de policia, bon company i feiner. Era, com bon mallorquí diríem, un gran xicot, una bona persona, un gran professional i implicat i en tot, en totes les feines, en totes les unitats allà on va estar. Procurava fer-ho tot d'una i fer-ho bé. Me ponen la piel de gallina solo pensar lo que ocurrió y lo que puede afectar al trabajo diario y al estado de ánimo del colectivo. Són moments durs. La Federació Balear de Ciclisme ha convocat una concentració diumenge a les 11 del matí a la voltadora de Sineu. Intentar evitar que se vagin succeint aquests fets que, per desgràcia, s'estan produint amb molta freqüència. Per part seva, els companys policies sortiran demà en bicicleta del quarter de Sant Ferran fins al lloc de l'accident. S'espera que hi vagin unes 200 persones.